Som aquí a Serenal, un lloc universalment tocat, a molt de nivells, i això és ca meva. Fa d'haver 8 o 9 anys que visc aquí. També faig feina aquí, no sempre, tenc aquí un mini-estudi. I una mica bé, això que veig aquí a la Badia de Palma. Avui és un dia que fa un poc de vent, no està molt tranquil. Normalment és un lloc molt, molt calmat. Aquí el que faig és d'assetjar, normalment, o sigui, tocar un poc. El que fan tots els pianistes, jo no soc molt disciplinat amb això. Tinc aquí una mica d'estudi, en l'ordenador, i he fet des de música per companyies de dansa. Ara estava preparant unes bases per la cerimoniada que hem de fer per la nit de foc. A mi el que m'agrada serenal és en l'hivern. A partir de finals de novembre, desembre, fins a finals de febrer, són els mesos bons. Sunshine in yellow, vent saharaui, tens es mearin et sol. No me das miedo, Carmen Consuelo. Una de les coses que té també l'hivern és que per passejar en la cursa tot és molt més fàcil. Bueno, mira, això és la platja, la famosa platja de Palma. Ja no són gent plager. Bueno, hi ha platges que m'agraden, però no, aquesta no especialment. Sí que és vera que en l'hivern, quan està també buida i sense gent, puc entendre que fa 40 o 50 anys que és molt, molt guapa. No, cal poder veure, no és escàs. Ingrid és minimalista i té un discurs. Me decides futurista i té un futur. Originalment, jo crec que eren dels puestos més guapos de l'illa, no? I que per això la gent és allà on primer va anar. La gent va començar a construir, els primers turistes venien aquí, i hi ha aquest model urbanístic que a mi hi ha coses que no m'agraden gent, però he de dir que hi ha coses que m'apassionen també, que és com trobar encara una caseta de marès o de vora una finca de pis, o sigui, aquesta mescla de totxo, marès, tot així fet un poc a saco, no? Això té un punt que he d'admetre que m'agrada, no? A vegades penses, dius, joder, tanta cosa per fer pels turistes, després venen aquí, se comporten com a porcs, i tu tens un que se comporta molt millor que molt d'ells, i no li deixen entrar pel lloc, ara no podem anar a nedar, no pot anar a la platja. Això sí que és un clàssic, és un dels puestos que si has de quedar en qualcú serenal, són bons de trobar. Això era la construcció, això és el marès. Bueno, de fet, a Serenal hi ha el carrer dels Trencadors. Els Trencadors era la gent que se dedicava a això. Ara, això és la part de darrere, Serenal, aquí ja és un altre món. És el que era l'antiga via d'estren, per aquí. I és una zona que, mira, que encara no l'han urbanitzada ni res, està talment com era. Això era l'antiga via de tren. Ara que tothom torna a parlar tant de tren i això, aquesta era la... Per aquí passava el tren. I això és el torrent dels Jueus. Això seria un poc el que separa el terme de Llucmajor, que cau a la meva esquerra, i allò ja és Palma. El parc guapa, entre cometes, seria la primera línia. I aquí veus així pues, un poc més cases que tenen més pobresa, no? Gent que viu en unes condicions no tan òptimes, no? Per aquí hi ha canteres, trobaríem molt de fems, això, no? El que vos deia abans, aquesta urbanització fantasma, no? Moltes construccions il·legals, un poc, sabe si quien pueda, no? Això és una mica el panorama que hi ha per aquí. I aquí és la plaça, ja. Això és la plaça. El dijous aquí hi ha el mercat. La veritat és que és un dia guapo. Molta gent que ven, molta roba, pot trobar de tot.
Bé, nosaltres amb Antònia Font és un dels temes, com supos que ja sabreu, és el turisme, no? I com el mallorquí va en... O sigui, la relació del mallorquí amb el turisme, no? El disc de taxi és això, no? És com un cant en aquest turisme, en el músic dels hotels que tocaven pels turistes, i, per exemple, la cançó Holidays, que parla, no?, és un poc tot aquest món, no?, d'una perspectiva poètica, no?, evidentment, una mostra més del surrealisme serenalé. Una espècie de megaparc que no se sap molt bé què s'hi fa de dins, què s'hi tenia projectat fer, què s'hi ha acabat fent... Tot està una mica per allà, no?, en les piruletes de queixes, altres mateixos.